Bé, estem esperant aquesta roda de premsa, bueno, aquesta compareixença del que serà el Consell de Ministres, que van premure que, en aquest cas, a conseqüència de les exigències europees, no? Europa vol veure el pressupost del 2013 per, en aquest cas, concedir les ajudes que creguin necessàries. Això vol dir que aquest pressupost ja és el condicionant del rescat? Va lligat una cosa amb l'altra? És a dir, tu em presentes aquest pressupost de retallades de fins a 40.000 milions d'euros i jo a canvi ja me'l crec i et dono el rescat, o no va lligat? A veure, d'entrada, el que ha de quedar molt clar és que estem parlant de dos rescats. Sí, un és el que la gent es refereix com el rescat, sí. És el famós fins a 100.000 milions de la banca. Sí. Sí, però és que hi ha un altre segon rescat que s'està començant a parlar, sí, que és rescat de deute pública. És a dir, que el MEDE, el Fons de Rescat Europeu, comprarà deute al mercat primari i el Banc Central Europeu comprarà deute al mercat secundari per reduir el volum de deute i que la prima de risc pugui baixar. Llavors, per posar en marxa el primer... O sigui, del segon ja ningú, de moment ningú diu res perquè s'està parlant encara. Però el primer rescat, sí. Aquestes famoses condicionalitats... Sí. Es refereixen al primer rescat. A veure, no és automàtic, com podria semblar, de que tu retalles 40.000 milions i jo et dono els 60 o 70.000 milions que està parlant per la banca. No, és a dir, això és un procés. És a dir, ara Espanya ha entrat en un procés de, podríem dir, de vigilància controlada. De fet, el senyor Rajoy va ser molt clar quan el 11 de juliol en el Parlament va exposar les mesures de política econòmica que volia prendre i va dir clarament que Espanya havia perdut su capacitat de decisió. És a dir, amb això va quedar claríssim que ara Espanya entrava en un procés de llibertat condicional. Sí, bueno, la sensació que tenim és que ja fa temps que Espanya fa el que li mana i li diu Brussel·les, no? Sí. Tot i que encara, en principi, segons ens diuen, no estem rescatats, però bueno, anem cap aquí, no? No, rescatats no, però intervinguts i vigilats sí. Llavors, aquest pressupost és part de el munt de condicionalitats que tindrà que complir Espanya si vol el primer rescat i el segon rescat. És a dir que... Però el primer rescat es donava per fet. A Europa es donava per fet. El que passa que ara... els diners no han arribat. Bueno, no han arribat perquè hi ha 3 països, si no recordo malament, entre ells Alemanya, Holanda i Finlàndia, que han dit que això ha d'anar a càrrec del deute públic de l'estat espanyol i no un crèdit directe a la banca. Exacte. Això canvia molt? Moltíssim. Això és fonamental. Perquè això, el que volia Espanya, i evidentment Itàlia i Portugal, etc., podia obrir la porta a allò que deien la mutualització de la deuda. És a dir, que d'alguna manera podia ser un primer pas perquè al final el deute de tots els països europeus, membres de l'euro, pogués ser responsable a tota Europa d'aquesta deute. Clar, llavors això tanca la porta, és a dir, allò significa que si tu vols fer un banco malo, fantàstic, ho has de fer perquè és convenient que ho facis, però el passado pasado i te lo comes tu. Llavors, clar, aquí significa més deute públic, més problemes, més pagament d'interessos, que ja estan disparats, vull dir, etc. No? Bueno, repassant els números que ara han començat a explicar, en aquest cas amb roda de premsa, la portaveu del govern espanyol, Soraya Sáenz de Santamaría, ja estem parlant, vostè m'analitzarà aquesta xifra, o sigui, només amb interessos el govern espanyol pagarà, si no recordo malament, 38.000 milions d'euros. 38.000 milions d'euros a l'any 2013, tenint en compte que la foto continuï com fins ara. És a dir... Però això són molts diners, no? Això és una bestiesa. Bueno, a part que ho són, evidentment... No, és una bestiesa. Això és el 3,8% del PIB d'Espanya. O sigui, és una autèntica salvatjada, de veritat. Sí, perquè a vegades no som conscients del que el govern espanyol està pagant d'interessos, en aquest cas, aquests bonos de l'Estat que permanentment s'estan subhastant. O sigui, els hi toca tornar, perquè ens toca a nosaltres també, 38.000 milions d'euros al 2013. Perquè ens fem una idea, això equival a unes 11 vegades al PIB d'Andorra. Perquè ens fem una idea. Això només amb interessos? Només amb interessos, exclusivament amb interessos. Vull dir, és una autèntica bestialitat. Però, torno a dir, això tenint en compte que la foto continuï com fins ara. És a dir, que no hi hagi una pujada d'interès, del tipus d'interès, perquè la situació d'Espanya empitjori i perquè el risc d'Espanya com a país empitjori. Llavors encara seria més.
I jo li pregunto, aquests 38.000 milions d'euros només d'interessos que ja estan escrits en aquests pressupostos del 2013 que estan presentant ara, es poden tornar? A veure, és que això... I de quina manera ens perjudica, en aquest cas, a la societat civil? O sigui, això és el cost de les retallades. O sigui, per retallades per aquí, el pagament per allà, no? És a dir, una cosa bascula amb l'altra. Si són vasos comunicants. És a dir, la pregunta... La faig d'una altra manera. La pregunta és d'on sortiran aquests diners. Bueno, sortiran de les retallades, no? Sí, és a dir, si aquests diners, aquests 108 milions, s'han de pagar sí o sí. O sigui, aquí no hi ha opció. No hi ha opció perquè... No es pot fer un altre crèdit? No, és a dir, es pot fer un altre crèdit, sí, per refinanciar el deute. És a dir, per això s'ha de pagar. És a dir, els interessos, recordem la dècada maldita de Latinoamèrica, vull dir que tots els països estaven superendeutats, els interessos els pagaven, vull dir... No pagaven el principal, però els interessos els pagaven, perquè això, si no paga els interessos, significa el tancament absolut de totes les fonts de financiació. És a dir, significa convertir-te en un apastat. O sigui, aquí estem parlant, perdoni, dels interessos. Només dels interessos. Només. No tornes el crèdit. No, a veure, el crèdit... És que això no hi torni. Això que diu els interessos. A veure, és que el crèdit, per dir-ho d'alguna manera, puja 700.000 milions d'euros. Jesús. Vull dir, això, el crèdit, i estem parlant només del deute públic, perquè el deute privat, el deute de famílies, més empreses, més bancs, equival a uns 3 bilions d'euros. És a dir, cuidado, és a dir, això són només els interessos del deute públic. Del deute públic, a més, cuidado, del deute de l'Estat, perquè al marge d'això està el deute de les comunitats autònomes... Aquest va a part. Sí, no té res a veure amb això, I la deute dels ajuntaments. No, això és només, exclusivament... Això és només govern espanyol. Deute de l'Estat, sí. Deute de l'Estat, exclusivament. Bé, clar, d'on sortiran aquests diners? Bueno, clar. Els dos problemes que té Espanya, el principal dels dos problemes que té Espanya és que Espanya no creix, i que Espanya, aquest deute total no la pot pagar. Però bueno, Espanya no creix. Com Espanya no creix, la recaptació fiscal, els ingressos fiscals, no pugen. Amb la qual cosa, per pagar aquests interessos, com no pugen, inclús la tendència apunta que baixaran, es tindrà de retallar d'altres puestos. Retallar i pujar impostos, que si més no és ara mateix la política que s'està fent. Ara, molts fruits, molts èxits no està tenint. Sí, però la pujada d'impostos el que està derivant és un increment de l'economia submergida. El senyor Montoro abans d'ahir ho va reconèixer, que l'economia submergida està augmentant, el qual és molt lògic. I clar, si persegueixen el frau fiscal a sangre i fuego, el que es trobaran és que hi haurà més empreses que tindran de tancar, amb la qual això significarà que encara hi haurà més atur i menys ingressos fiscals. És a dir, per la via dels ingressos, malauradament, si Espanya no creix, poc podran pujar, amb la qual l'única cosa que queda és retallades. De què retallarà? Bueno, per exemple, el Ministeri de Turisme ja ha dit al senyor Soria que el pressupost baixarà un 40% per l'any vinent. A tots els ministeris retallades d'un 12%. És a dir, que la via del retall està oberta. Però el problema que té el retall és que el retall no genera. És a dir, si es retalla, per exemple, l'obra pública també ja s'ha dit que es retallarà fins al 2024, vull dir, és a dir, si retalles, vull dir, això no genera creixement. Només estàs fent més petita la bossa. Per què? Per pagar bàsicament els interessos aquests. A l'espera de la confirmació de tot un seguit de decisions que ha pres el govern espanyol i que ara mateix els estaria exposant Soraya Sáenz de Santamaría, s'ha parlat de les pensions i s'ha filtrat, perquè ara parlem de filtracions, ara s'ha de confirmar, que el govern espanyol inclourà a l'avantprojecte de llei de pressupostos pel 2013 una revalorització de les pensions d'un 1% i mantindrà la compensació per la desviació de l'IPC al mes de novembre. Vostè ho veu factible, això? És a dir, o serà això un anunci que després tirarà enrere? A veure, factible sí que és factible. I pujar un 2 també, i un 3. Com? A base de reserves. A veure, la Seguretat Social per pensions té una reserva de 65.000 milions d'euros, que, si no recordo malament, no diré percentatge perquè no me'n recordo, i està invertit en deute públic. Llavors, això què significa? Això el que significa és que si vol pagar aquest 1%, tenint en compte que la recaptació via quotes està baixant, l'única via que li queda és vendre aquest deute públic, bàsicament holandesa i alemana, clar, evidentment, perquè el deute públic espanyol perdria diners
signés i la vengués per pagar les pensions. O això o és mentira i no les pujarà. Ara mateix, un dels titulars que ja podem anar llegint és que pugen les partides de pensions, beques i interessos de la deuda, que és el que dèiem abans, que s'ha de liar la partida per pagar els interessos aquests 38.000 milions d'euros. Sí, de tota manera, a veure, això és el que està dient la senyora Soraya Sá de Santa Maria a les 5:20 de la tarda del dia 27 de setembre. Clar, el que passarà el 27 de setembre del 2013, ni idea. És a dir, a veure, això és un anunci que fa ara la portaveu del govern, però el que la realitat passarà d'aquí a un any és que ningú sap, perquè, clar, recordem el famós jo no subiré los impuestos. És a dir, a veure... No, és evident que si agafes els discursos que fa Mariano Rajoy no en salvaríem ni un, no pujaré l'IVA, no incrementaré l'IRPF, etc. Pel que fa als funcionaris, es congelarà el sou dels empleats públics per tercer any consecutiu, tot i que recuperen la paga extra de Nadal. Fent números, suposo que deu sortir més... Deuen sortir millors números congelant el sou que no retiren la paga de Nadal, no? A veure, la realitat pura i dura, la veritat, és que en aquests 3 anys, em sembla que és, ara no sé si és UGT o Comissions Obreres, ha fet un estudi que això ho recull. L'empleat públic ha perdut de mitja, tenint en compte retallades, congelacions i reducció de dies de lliure disposició, ha perdut al voltant d'un 25%. Aquesta és la realitat. Un 25% ha perdut. A dia de la data. Sense tenir en compte aquesta nova congelació. Sumant-ho tot, el 25%. Sí. Tenint en compte festes, tenint en compte retallades, congelacions, etc. De mitja, clar, hi haurà uns que hauran perdut més i altres menys. Clar, l'empleat públic, vull dir, és carne de canyón. Perquè, a més... l'empleat privat ja ni carni. Però amb una agravant, però és que amb una agravant. És a dir, l'empleat públic, segons la llei, almenys fins ara, no se li pot acomiadar perquè no paga atur. És a dir, no està contemplat. Llavors, ha d'acceptar qualsevol cosa que li vingui a sobre. Per què? Per aquesta via, clar. Més coses que es van desgranant en aquesta... Roda de premsa. Es posa en marxa una autoritat fiscal independent per anticipar les desviacions que hi pugui haver dels pressupostos. Sí, això és una cosa que... Això no és un invent espanyol, Això és un tema que ja es va parlar... Ja es veu. Sí, el nom ja t'ho diu. Esto viene de Alemanya. Amb una cimera europea... Autoritat fiscal independent. Sí, amb una cimera europea, fa un any, ja es va apuntar la possibilitat de que això es posés en marxa. A veure, resumint, què és això? En una empresa, el control de qualitat no depèn del director de producció, lògicament. De qui depèn? Bueno, doncs del gerent o del director general, etc. És a dir, el control de qualitat reporta directament al jefe más jefe. Molt bé. Aquesta oficina, la seva tasca seria ser el policia que fiscalitzaria a tots els ministeris i reportaria directament o al president o a una autoritat europea que li demanés comptes. És a dir, inclús podria ser això. És a dir, és tenir d'alguna forma... Algú que et controli. Exactament. Bueno, ara falta que el que et controli, que en el seu dia ho havia de fer el Banc d'Espanya, et controli d'una manera real. Correcte. No que sigui una pantomima, com ha estat el que ha estat fent el Banc d'Espanya, que s'ho ha anat mirant, s'ha anat fotent la bombella immobiliària, i aquí els diferents... en aquest cas... Estaments. Membres o persones, o en aquest cas governadors del Banc d'Espanya, doncs han anat de rosites i no ha passat res. Perquè tothom estava conxutxat aquí. Vull dir, jo sincerament... Ha de ser molt independent, aquest organisme. Sí, jo sincerament, parlant del Banc d'Espanya, voldria trencar una llança en favor del Banc d'Espanya. Sí, sincerament, sí. És a dir, jo no m'ho crec, em sembla que ja vam parlar això un dia. Jo no em crec, que el Servei d'Estudis del Banc d'Espanya, que està reconegut com un dels millors serveis d'estudis d'Europa, no veiés el que estava arribant. Una altra cosa és que li diguessin això t'olvides. Bueno, i aleshores de què serveix? Bueno, però a veure, hi ha per damunt... Això és com si jo tinc un metge i em diu, escolta, nen, escolti, senyor Clapés, vostè oblidis de menjar, no sé, pasta.
I jo em segueixo fotent la pasta. I si m'ho torna a dir, li diré, escolta, a mi no m'interessa. O sigui, calla i canvio de mitja. Bueno, però aleshores de què em serveix? Però a veure, el servei d'estudis al Banc d'Espanya és bo. Però el Banc d'Espanya tenia que... Però aleshores, el Banc d'Espanya demostra que no és independent. El Banc d'Espanya està sota el paraigües del govern que pertoca, com tot. Clar, no és independent. Aquest és el problema. Escolti, mentre esperem, anem desgranant aquesta roda de premsa. Deixi'm dir que demà és el dia en què hem de conèixer els resultats de les auditories de la banca. Ja no sé, perquè anem entre els 3 estrès, el superestrès i el supertest. Ara arriba aquesta, que diuen que aquesta sí que és la definitiva. Avui, concretament, el diari El País ja avança les conclusions que podria revelar demà la consultora nord-americana Oliver Wyman. Segons aquesta informació, les entitats que aprovarien serien Santander, BBVA i CaixaBank superen àmpliament les proves i amb una nota més justeta ho fan CaixaBank, Sabadell i Bankinter. Entre les que suspenen hi hauria el Banc Popular, que necessitaria més de 2.100 milions d'euros i tampoc compleixen els requisits Bankia, Catalunya Caixa, Nova Caixa Galícia, Unicaja CEIS, Banc Mare Nostrum, Ibercaja ni Liberbank. Li quadren aquests càlculs que té vostè amb el que demà publicarà aquesta consultora nord-americana? Bueno, a veure, d'entrada, la primera cosa que s'ha de posar sobre la taula és si la gent es creurà això, perquè recordem que aquesta serà la quarta auditoria. Per això li deia jo, que portem unes quantes. Un dels temes que ara està sobre la taula a Europa és que les xifres que donguin, que necessita la banca espanyola, han de ser elevades. És a dir, d'alguna forma ha de sortir sí o sí 60.000 milions d'euros, perquè sigui creïble. Al voltant dels 60.000 milions d'euros, perquè si és menys, llavors no s'ho creuran. Llavors això tindrà conseqüències. Llavors, el problema, és a dir, suposant que aquests números són reals, aquests números són els bons, suposant que aquests números... Ara, teòricament, aquesta és la definitiva, no sé, suposant que sí. Bueno, ara, amb les que suspenen, què passarà? Les que aproven ja han aprovat. Escolta, n'hi ha un grapat, eh? Sí, ja. A veure, què passarà? Li diran, per exemple, al BBVA, oye, te quedas Novo Caixa Galicia. Però una altra andròmina d'aquestes s'ha de quedar aquests bancs? No ho sé, però... Perquè, clar, a la CaixaBank ja li van fer quedar... Caixa Girona? No, bueno, Caixa Girona ara se la va quedar, però després fa poc, Banca Cívica, sí. Banca Cívica, i ara, per exemple, per reduir el cost, per exemple, CaixaBank, hi ha alguns crèdits, algunes pòlisses de crèdit que no renova a gent solvent. Bueno, correcte, però és a dir... Aleshores que ara els has de col·locar un altre banc que sigui una altra andròmina. El moment zero és ara. És a dir, jo torno a dir, ara amb les que suspenen, què passarà? Perquè clar, a les que suspenen ni sa mare els hi deixarà un duro, evidentment. Doncs que formin el banc dolent amb aquestes. Bueno, una teoria era que Bankia fos el banc dolent. I això ja es parlava d'això. Bueno, però en qualsevol cas, aquestes entitats pues, no són solvents, evidentment. Llavors han de ser reestructurades. Aquesta reestructuració, qui la fa? Un altre banc i l'absorbeix? O bé la fa l'Estat... Professor, això és el que anava a preguntar. Aquestes entitats no aniran a parar totes al banc dolent o no? O això no és el banc dolent? No, però no, el banc dolent el que és un recollidor d'actius dolents. Les que aproven també tenen actius dolents. M'explico? És a dir, el que passa és que, així com les dolentes, les que suspenen, automàticament els seus actius dolents han d'anar al banc dolent, les que aproven, això és lliure. Bueno, i depèn d'una sèrie de coses. Bueno, però jo torno a dir, amb les que suspenen, aquestes entitats no són solvents. Què passarà amb elles? No sé. Perquè, clar, una via seria que foren absorbides per les que han aprovat, no? Home, però aleshores aquestes bones quedaran... Moment. Però aquí està. Llavors, si per exemple, el Banco de Santander li diuen t'has de quedar amb Nova Caixa Galícia, el Banc de Santander dirà quiero cosas. Claro. Clar, evidentment. Igual que va fer el Sabadell amb la CAM, clar, que va demanar 5.600 milions d'euros, no? Llavors, sigui com sigui, això acabarà costant diners a la gent. Aquí volia arribar. Aquí. Llavors, el senyor de Guindos va fer, quan aquesta mateixa pregunta li van fer, bueno, però senyor de Guindos, la reestructuració del sistema bancari costarà diners a la gent. Va dir no. No, exacte. Perquè amb els actius que n'hi ha al Banco Malo, com resulta que d'aquí a uns anys tornaran una altra vegada a recuperar-se l'activitat econòmica, el banc dolent podrà vendre aquests actius i a sobre guanyarem diners. I vostè s'ho creu? No,
No, evidentment no. Home, clar. Evidentment no. Això és el conte de la lletera. Sí, exacte. Està la cosa ben liada. Parlem un moment de Catalunya. Ara anirem a les eleccions. Què passa ara? Bueno, em fa gràcia que s'aprova un pla per incentivar la compra de vehicles més ecològics. Bueno, això està bé. No sé d'on traurem els quartos, però bé. Deixi'm anar... És que, un moment, és molt curiós perquè, per exemple, si no hi ha crèdits, no es venen cotxes. Vull dir, és que el 80% dels cotxes es venen a crèdit. Si no hi ha crèdits, no es venen cotxes, ni ecològics ni no ecològics. Mira, el programa es posarà en marxa l'1 d'octubre i l'ajut serà de 1.000 euros a càrrec del Ministeri i 1.000 a càrrec del consumidor. Però ara, perdoni, deixi'm fer una reflexió. O sigui, amb la situació que estem, a vostè li sembla normal que el govern, en aquest cas, subvencioni 1.000 euros la compra d'un vehicle elèctric i després a la sanitat et tanquen quiròfans i et tanquen llits? Escolti, això no es pot finançar. A veure, és que jo no me'n recordo, igual vostès se'n recorden. Quan el govern Zapatero, quants milions li va donar a Renault per al famós vehicle elèctric? 230 milions? Ara ho buscarem. Una bestialitat. Bueno, quants cotxes elèctrics ha estat fabricant Renault? Vull dir, és que... A veure... Li anava a preguntar, deixi'm passar un moment per Catalunya, perquè tot això estem en un debat de política general, a banda de si hi haurà dret a l'autodeterminació o no, és a dir, que això s'ha de votar, jo li pregunto, un cop passades les eleccions, ara li demano que ens situem després de les eleccions. Independentment del resultat que tinguin les eleccions, econòmicament, Catalunya continuarà estant igual, no? Bueno, a veure, és que... Perquè ara han demanat aquesta ajuda de 5.000 milions d'euros, perquè no tenim un duro, i aleshores, ara, això és per cobrir els pagaments del 2012, però després, evidentment, venen més... Part. Encara m'ho posa millor. Part dels pagaments del 2012. Però després, evidentment, ve el 2013. Aleshores, jo li pregunto, surti qui surti, fins que no es proclami la independència, segons dies es proclama, aquí continuarem igual. O pitjor. A veure, jo penso... Perquè això ningú en parla. O sigui, ara aquí tothom està focalitzant en la bandera, l'estelada, el referèndum, però econòmicament, el 2013, jo li pregunto, a Catalunya, què ens espera? Perquè això sembla que és un tema que ara, ha quedat aquí amagat, ningú en parla, i estem ja amb l'aigua al coll amb aquest crèdit de 5.000 milions que vostè diu que és una part. Sí. A veure, els mateixos plans econòmics que va fer la Generalitat de Catalunya per l'any 2012 i 2013 apunta a un creixement negatiu, si no recordo mal, d'un menys 1,8% aquest any a Catalunya i d'un menys 1,2% al 2013. Per tant, l'any que ve, en principi, milloraria. No, al contrari, empitjoraria. Creixement econòmic. És a dir, un creixement... clar, negatiu. Home, sí, menys negatiu que aquest any. Sí. 1,8, 1,2. Sí, bueno, ja, però... He estat optimista en aquest cas. Sí, home, és estrany. Llavors, en termes econòmics, Catalunya continuarà estant malament, perquè, a més, el dèficit fiscal interregional continuarà passant com una llosa a sobre. Per això jo el que penso és que, sota el punt de vista, aquesta línia que s'ha escollit d'anar per al tema polític, d'enfocar per al tema polític, jo crec que és un error i tindria d'anar-se exclusivament per la banda econòmica. Bueno, ja s'hi està anant per la banda econòmica. Jo crec que la banda econòmica és el que ha mobilitzat, en aquest cas, aquest moviment al voltant del país. Sí, però es parla poc de números. Aquí es parla molt, a Espanya no es parla gens. Bueno, correcte, però es parla molt poc de números, i jo penso que l'accent es tindria de posar en el tema números, i en l'altre, deixar-ho per després. Llavors, a nivell econòmic, l'any vinent Catalunya continuarà igual, evidentment, continuarà igual de malament que està aquest any. És a dir, per què? Perquè els interessos del deute continuaran passant. Llavors, clar, si això no s'arregla, i aquí volia arribar, ara s'ha demanat una ajuda de 5.000 milions i a l'any vinent es tindrà de demanar una altra. Clar. És a dir, creixement negatiu, més deute, més interessos, més dependència. Si aquest camí no es retalla d'alguna forma, ojalà fos Catalunya no creix, clar, evidentment, Catalunya està abocada a demanar un altre ajut, un altre rescat, una altra història. Clar, és que no hi ha més. I cuidado, independentment de guanyi qui guanyi,
No, aquest és el diagnòstic real de partir de només del 25 de novembre, sinó ja cara al 2013, no? Vull dir que això és així. Any 2009 estàvem parlant de 500 milions d'euros. 500 milions. 590, tinc anotat aquí. Zapatero va invertir 590 milions d'euros en impulsar el cotxe elèctric. Però és que, a veure... És que, torno a dir, vull dir... Abans vostè, perdoni, em parlava, abans d'entrar en antena, d'una altra, que ho recordo, la Ciutat de la Cultura, on és allò? La Galícia. Jo vaig veure amb el Jordi Évole i vaig quedar parat. Vaig quedar al·lucinat de perquè aquí no es parla de... Se n'ha parlat poc d'aquesta Ciutat de la Cultura, que és una obra faraònica. I no està completa, No està acabada. Està a la colina de Santiago. Bueno, és que la van parar, perquè no hi havia més calés. Van anar a buscar un arquitecte, diria que era novaiorquès, també de renom, i els va costar el pressupost de 400 o 500 milions d'euros. Està al voltant, que està ja ficat allà al voltant de 400 milions d'euros, tenint en compte que Galícia és una comunitat que rep diners de Balears, Madrid i Catalunya, és a dir, perquè té un superàvit fiscal del 8%. És a dir, jo quan el senyor Feijóo, per exemple... Que, per cert, una anècdota, tot el que és el sostre de la Ciutat de la Cultura, el que és la pedra, van començar amb unes pedres... Això no, perdoni, va ser un documental d'Antena 3, en aquest cas del programa de la Glòria Serra. No era de l'Ébola, en aquest cas, ara ho recordo perfectament. I el marbre, la pedra que s'hi posava, era d'unes pedreres d'allà a la vora, de Galícia, no el Valle d'Idón, però de Galícia. Però es va acabar la pedra. Aquesta pedra va haver un moment que es va acabar les existències i necessitaven moltes més pedres més. I llavors van anar a buscar una que fos igual i la van anar a buscar al Brasil. Per tant, es multiplicava per, no recordo quina quantitat, ja ho podeu pensar que era una barbaritat, portar la pedra que havia d'anar al sostre d'aquesta Ciutat de la Cultura a Santiago de Compostela des del Brasil. No hi ha més pedreres a Espanya. No, havia de ser del mateix tipus. Per això, quan el senyor Feijóo, el president de Galícia, va parlar de la unitat d'Espanya i va parlar de Catalunya, jo el que li hagués contestat a aquest senyor, el senyor Feijóo, li hagués contestat, si us plau, em pot dir què estan fent vostès amb la Ciutat de la Cultura? I això no li va dir ningú. És a dir, números. Això és objectiu. A la Ciutat de la Cultura no estan fent res perquè no tenen ni diners ni per mantenir-la. La realitat és que és cert, sortint aquest reportatge que estava tancada la ciutat, la meitat, i el que estava obert era esperpèntic, perquè havia de ser una gran biblioteca i no hi havia calés ni per fotre llibres. Vull dir, aquesta és la realitat. És a dir, que és així, és que ho recordo perfectament d'aquest reportatge. I quan el senyor, no recordo el nom, el senyor López, em sembla que es diu, el president d'Extremadura, diu que Catalunya és insolidària, se li tenia de dir, senyor, no recordo com es diu, per què en relació a la població Extremadura té 3 vegades més funcionaris que Catalunya? Perquè no és a dir, números, dades objectives, i això no surt, això no els diu. Per què? Perquè no agrada. Miri, hem parlat de dos programes. Un, em sembla que és Equipo d'Investigació, de la Glòria Serra. Em consta que, segons quin tipus de reportatges, hi ha algunes certes queixes, perquè, clar, esteu ensenyant coses que no s'han d'ensenyar. I pel que fa a Extremadura, des que va fer el programa Jordi Évole, amb tot allò dels funcionaris, les audiències a Extremadura no li van d'allò més bé. Vull dir que això, quan veus coses que no t'agraden, doncs passa el que passa. Com es deia, l'arquitecte? Per cert, l'arquitecte era el que estava encapçalant Eisenman Architects, que es diu Peter Eisenman, és un home dels Estats Units, membre del grup Five Architects de Nova York. Senzillet, una cosa senzilleta. Baratet. José Antonio Monago es diu el president. D'Extremadura. Sí. Bé, deixem anar a Madrid. Tenim a Jordi Diamanté seguint aquesta roda de premsa del govern espanyol, de Soraya Sánchez de María. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda de nou. Podem algun titular, alguna cosa a destacar abans de tancar aquesta conversa que estem mantenint amb Santiago Niño Becerra? De moment encara no tenim les sorpreses, perquè de fet Cristóbal Montoro ja fa 3 minuts que comença a explicar quins seran els ajustos, però no hi arriba. Està contextualitzant el moment econòmic que viu l'estat espanyol, quin és l'objectiu d'estabilitat, quina és la situació de l'economia i el que es preveu per l'any que ve. Ho sabem perfectament, un decreixement de l'economia, segons el govern espanyol, del 0,5%, hi haurà més destrucció de l'atur, el dèficit es vol arribar al 4,5%. Cristóbal Montoro s'està esmerçant a dir que de la mateixa manera com es retalla també s'incrementaran alguns impostos, però no ens diu encara quins. Bueno, doncs seguirem esperant. Han comparegut finalment Cristóbal Montoro, Luis de Guindos i Soraya Sánchez de María, no? Sí, tots tres. Molt bé, Jordi, moltíssimes gràcies.
Professor, moltíssimes gràcies. Ho deixarem aquí, esperant... I sempre s'ha de llegir el Boletín Oficial de l'Estado, que és on van les sorpreses encriptades, recordo, cada Consell de Ministres dels divendres, el dissabte, que és quan es repassa el que publica el Boletín Oficial de l'Estado, sempre hi ha sorpreses, Vull dir que a veure perquè en aquestes rodes de premsa no surt tot. Clar. Des del moment que ha entrat vostè, la borsa estava 0,40 positiu. Ara serà per culpa d'ell. Per l'hora. Una mica sí. No, per l'hora, ho dic, per l'hora. Ho dic per anar desgranant pels minuts. Estava un 0,40% que pujava, 0,20, 0,10, 0,17, i ara baixa un 0,17. Sí, la borsa... Ja ha fet l'anàlisi des que vostè està al programa, ha vist? Sí, la borsa malauradament no indica res ara, ja la borsa no indica absolutament res. Professor, molt amable. Molt bé, gràcies. Santiago Niño de Terra, fem una pausa, anirem al Parlament de... Santiago Niño de Terra, fem una pausa, anirem al Parlament de... Santiago Niño de Terra.